A continuació, a les golfes... Altafulla, Tarragona, què està passant? Sincerament, no ho sé ni jo. Oi, que ets el pròxim hit de les golfes? Estic tremolant, no dormo, no dormo. Jo sí que no dormo d'esperar el vídeo. Càmeres, ja no podem veure com dorms. És veritat. I wanted to learn. No m'he enterat de res. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Oh, aquí el senyor Ramon amb un altre al carrer de les golfes que m'han encarregat. Avui aquí a la plaça Corsini, que està plena de gom a gom, perquè tenim la fira del vi. Ara que ve el bon temps, doncs ve de gust sortir al carrer, vins, una mica de pica-pica, de maridatge. Anem a veure què es cou. Visca Tarragona. A veure, que tenim el senyor Vinyuales, que jo li vull dir cosetes. Bona tarda. Home, home, bé, què, bé fent vinet, Sí, fent vinet, fent vinet. Bueno, què, com estem? Això de la Fira del Vi, molt bé, no? Meravellós. Estàvem pagant una mica el dia, però bueno. No passa res, amb vi tot es veu millor. Aquestes, en quin viner és això? Doncs me l'han donat, no li sabria dir, però és D.O. Tarragona segur. Això sí. Comprin D.O. Tarragona. Vostè és més de vi negre, rosat o blanc? Negre, negre. Sí? Negre. Tot i que el blanc, hi ha algun blanc que està bé, però negre, negre. Sí. I vostè? Escolta, jo el que em posin. El que em posin. Amb què m'oridaria un vi negre? Em tingui. Amb carn. Amb El blanc diuen que amb peix, no? El blanc amb peix i el rosat és el gust. Més per vermut, no? Sí, sí, sí. Ai, la façana, l'estan arreglant, la façana de l'Ajuntament, sí, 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 ja tocava, ja tocava. Un color roig, no, així. Li agrada o què? El socialista, t'agradarà tu, no? A mi m'agrada. Oh, claro. Però és el color que hi havia al segle XIX. Això diuen, no? Home, això diuen els historiadors. Però per si de cas, perquè ja sé que la gent com vostè existeix, farem un cartell gran explicant la història i el ficarem davant de la façana. Ah, que maco això! Per Sant Magistre, no? Sí, ha d'estar. És és el compromís que els hi vam demanar. I les càmeres a plenari quan? Això és veritat, Això, estan anant de fer obres, com a preta, Estan fent obres al Saló d'Actes, per això estem fent els plens a la Diputació. Escolta, jo estic una mica amoïnat perquè sóc de Cala Romana i estic una mica allà al límit amb Altafulla, amb Tarragona. Què està passant? Sincerament, no ho sé ni jo. O sigui, no ho entenc. Ara és com si tothom té límits, no? Cada municipi té límits amb un altre municipi. Doncs que comenci tothom així i ja està, i no acabarem mai. El 2013 ja es va pactar això de mutu acord, i a més, el que era el regidor d'urbanisme era l'actual alcalde, coalcalde d'Altafulla, així que és estrany. Què passa amb els coalcaldes aquests? Estan emprenyats? Bueno, ni entesa. És que volen 70 hectàrees del terme municipal de Tarragona, que no té sentit. És com si jo reclamés a Reus o reclamés a un altre municipi i part del seu terme municipal. No té sentit. Us reunireu o què? Que diu que no us reuniu. No, home, ell va demanar una reunió que la tenia i el dia abans va parlar amb la premsa explicant que no són les formes adequades i ja veurem si més endavant pot haver algun tipus de conversa, però actualment no es donen les circumstàncies. Bueno, un cap de setmana ple d'activitat, a Tarragona, sí. No parem mai, això està bé. Està molt bé. Com deia un personatge seu, Tarragona fa xup-xup. No? Fa xup-xup. Molt bé, doncs que vagi molt bé, Gràcies, eh? Ah, per cert, hem vist el videoclip del Borra-Borra de les Pintades i ara el del Cendre dels Coloms. El del Cendre està molt bé, també, sí? Jo no sé qui fa això. Què farem amb els Coloms? Bueno, doncs en això estem treballant, amb el port. Ara que tenim aquí la Montserrat, no sé si t'has enterat que és el pròxim hit. Ah, sí? Montse. Vine, Montse. Oi, que ets el pròxim hit de les golfes. Ets el pròxim hit. Hola, algú m'ha avançat i estic tremolant. No dormo. Jo sí que no dormo d'esperar el vídeo. Home, el videoclip dels Coloms te vam veure. Bueno, el Vinyuales Flow, per veure amb la... Sí. No, i de què va? Ho saps? Del mercat. Del mercat. Sembla que una Montse, una altra Montse, ha vingut a saludar els paradistes. No, Montse... Tu ets més de vi blanc o què? No, sóc de negre, però m'han donat i no, està bo igual. Mentre sigui D.O. Tarragona... La Montse és de vi. I si és de Tarragona, endavant. Home, de Tarragona, com ha de ser, Home. Com estàs de la veu, que m'han dit que estaves... Fatal, no me veus, però bueno, estic forçant. Ara vinc. Molt bé. Bueno, doncs que vagi molt bé. Bueno, guapo, cuida't, Vinga, adéu.
Bueno, anem a veure què més tenim per aquí, perquè hi ha molta gentada. Oh, què farem amb els coloms? Xec, avui no toca. Avui no toca. Avui això no toca, home, avui els coloms. De Fira del Vi. I què, amb què estàs brindant? Del producte de la terra del nostre territori, amb un vi negre molt bo, i celebrant, a més, aquest trosset, aquest tastet d'òpera que hem tingut, tots a veure la Traviata al Camp de Mart. Tu trosset te dona bé cantar o no? Però, home, a vegades foto unes cantades de caldeu, però sí, sí, sempre m'han dit que canto bé. Ah, doncs mira, la seva rèplica canta, tu també. Bueno, escolta, i... t'hi has fixat? Sí. La gent, les ganes que té de sortir vidilla, al carrer, no? Ara de molt sortir, de passar-s'ho bé, home, Fira dels Vins, col·laboració amb el Mercat, Paradetes, el Ribot, el Nipo, el Cristóbal i els Fruissecs. Això és fantàstic. Home, això és Tarragona, tio. Molt bé. Ara que ve el bon temps, això s'acaudeix. Au, home. És que vagi molt bé, eh? Xato, me n'alegro de veure't. Oh, Lisa! Oh, com estem? Bona tarda. No, també com vosaltres. Ui. És que no pareu, eh? El Borra va ser un èxit, m'han dit. Que és un èxit, això sempre. El vi sempre és un èxit. El Borra, el videoclip. Ah, el Borra, sí. Home, nosaltres tenim el corazón partido, perquè ens agrada també molt Jo soy Pepera. Ah, Jo soy Pepera, clar, home. Aquell és un hit. Sí. Llavors estem entre l'un i l'altre, però sí. Les pintades són un fastidio, sí, eh? Sí, sí, home, jo crec que sí, no? A vostè li agraden. A mi no m'agraden gens. Això ho dic, hi ha molta gent que no li agraden, les pintades. I què tal la fira? Els sí, però les pintades no tant. Què tal la fira? La fira, doncs, home, molt entretinguda, 3 dies de vi i bon ambient, suposo que bé. Nosaltres ja marxem per això, sí? Eh? Sí, bueno. Sí. Estem amb la presidenta de la DO Tarragona, home, marco local, eh? I tant que sí, DO Tarragona, important. El vi de Tarragona aplega la feina de molta gent. I a més la plaça està plena, que fa goig. Hombre, és una fira, la fira de la DO Tarragona. Quin balanç fem d'altres fires d'altres anys? Com han anat evolucionant aquestes edicions? Bueno, jo crec que cada dia més s'està ja sent un clàssic, les persones l'esperen i és un moment únic perquè els cellers puguem tenir contacte directe amb tots els consumidors. I els, sí. Si haguéssim de recomanar vi blanc, vi negre, vi rosat, quin és per a cada ocasió, a veure? A veure, això és molt personal. La DO Tarragona té tota la varietat perquè tenim la zona del Camp de Tarragona i la Ribera d'Ebre. Llavors tenim influència del mar i del riu, blancs, rosats, negres, criances, joves, vins dolços i escumosos, de tot. Explica'ns una mica, quants cellers, quantes carpes, quantes entitats tenim avui aquí? A veure, els cellers de la DO Tarragona, aquí avui tenim exposant 15 cellers dels 27 que som, d'acord? I a més hi ha altres casetes amb gastronomia, productes del mercat i també algun de restauració. O sigui, tenim una oportunitat de passar una ballada estupenda menjant producte i bevent producte de proximitat. Estupendo. A veure, unes últimes preguntes. La DO Tarragona, que estava mirant de tindre la seu aquí a Tarragona, com estan les converses? I me sembla que estaven comentant alguna cosa amb la Casa Fontanals, no, també? Com a veure, jo encara no fa un any que he entrat amb aquest encàrrec. Sé que s'havia parlat, però és un debat que està obert, encara no hi ha res definit. Hauríem de veure el lloc millor, com perquè la DO tingués una projecció el més àmplia nacional i internacional possible. Ja anirem veient. Seria positiu que estigués aquí a la ciutat, oi? Sí, sé que a la millor vall s'enfadarien una miqueta, perquè clar, ens han acollit molt bé, però això és un tema que anirem veient què és el que convé millor, més per tots. Intentarem estar bé amb tothom i bueno. Doncs moltes gràcies i felicitats per la fira, que vagi molt bé. A vosaltres. Berni, com estem? Hola. Home, sí. Què, no podies faltar avui aquí, eh? No, vinc, del Teta directe aquí, a la pista de pàdel. Home, és que hi ha tantes coses a Tarragona. Sí, home, de la pista de pàdel, que tota la setmana, el Teta... En què estàs brindant, tu, a veure? Amb vi. Negre, rosat, negre, blanc? Negre. El blanc i el rosat no m'agraden tant, m'agrada més el negre. En què ho combinaries, en quin menjar, en quin plat? En qualsevol, perquè ara hi ha aquell tabú de que si el peix en blanc i la carn, no, jo amb tot, quasi sempre amb tot negre ja. Doncs que vagi molt bé. Bueno, molt bé, molta gràcia. Bueno, ja has vist que tenen pressa. Ara deuen anar a menjar. Jordi! Oi, com estem? Home. Què tal? La Fira del Vi, eh? Quin bon ambient que fa. Home, clar, avui no hi ha sol aquesta tarda. Està una mica nubulat. Sí. Amb què estàs brindant tu? Negre, rosat, blanc? Amb negre, però ja s'ha acabat, ja és el que m'han donat per brindar. DO Tarragona, marca local, bona, eh?
Sí. Sí, sempre has de pensar que de tota la vida, de la Unió d'Origen Tarragona, era famosa a tot el món i és famosa a tot el món. Molt bé. Ara li estava dient al Viñuales que estan canviant la façana, l'estan ficant vermella com els socialistes. Què li sembla a vostè? Sí, vols dir que és vermella? Jo em sembla com que és roig, com no. No, un color... Jo crec que és un color més aviat merda d'oca. Oh. No? Pot ser. No, vull dir, com una cosa... Està l'Ajuntament una mica que es cau a trossos tot, eh? Tot, molt dissat. I les càmeres, què? Li he dit que no hi ha càmeres, ja no podem veure com dorms. És veritat, no, i això que ho intento, però no. Bueno, ara pots estar més tranquil·la, això sí. No, tranquil·la sempre he estat, però porto una setmana molt dura, eh? Sí? Sí, descarbonització, ara... graduats socials, moltes coses. És un bon treballador el Fortuny, eh? Sempre, és amic meu. Sí, ens hem de recordar sí. De que Tarragona i el vi sempre... Sempre, des de l'època romana. Des de l'època romana, però... Mira, hi havia tres ports a la península. Els tres ports eren Tarragona, Sevilla, el Jerez de la Frontera i Oporto. Sí. Aquí es feien els generosos... Home, de molta consistència. I el Jerez, que té molta consistència, i l'Oporto, que també és de molta consistència. I eren els únics vins exportables, perquè tenien molta graduació. Recorda't, Oporto, Jerez i els generosos de Tarragona. De Tarragona. Eren els que tenien molta... I llavors els venien els anglesos, i els prenien. I què portaven ells? Bacallà. Ah, el bacallà, molt bé. Portaven bacallà i arengades. I nosaltres els hi donàvem. Fèiem intercanvi. I d'aquí va sortir la clotxa. Que vagi molt bé. Mira, que tenim el Nacho García, també. Oh, el ben preparat que vas. A veure... Home! Però va buida encara, eh? Bueno, ara s'ha d'omplir. Ja, és que no m'has deixat. De què l'ompliràs? De blanc, negre, rosat? De blanc. Sí? Sí, jo sóc de blanc. No t'agafa mal de cap amb el blanc? No, amb el rosat una mica. Sí? Amb què combinaries el blanc? Amb quin plat? Amb el que sigui, és igual. Un formatget sempre va bé. Oh, un bon formatget. Molt bé. El cap de setmana està ple de coses, eh? Ah, ara li deia. Ara que et surt el bon temps. Ara li deia. He hagut d'anar a la pelo aquest matí perquè havíem, amb tot el cap de setmana havia de sortir guapo. Doncs que vagi molt bé. Gràcies. Eh? Bueno, a veure què més tenim. Mira aquestes, vine. Hola, què tal? Hola. Feria del vino, eh? Oh, yes. Estamos secos. Está bueno, eh? Yes. Sí. Los vinos de Tarragona. ¿Con cuál habéis cogido? Rosado, negro, blanco. Rosado, vaya, a ver, no se ve, rosado. Rosado de aquel. Está dulzón, ¿no? Está fuerte. Ah, está pero fuerte. Está bueno, ¿eh? ¿Vosotros conocíais vinos de otros sitios? You know wines in different places. Not really in Tarragona, I'm not very familiar, but I wanted to learn. No m'he enterat de res. No, dice que no. Ella es de Tarragona, pero lleva poco tiempo por aquí, realmente. Bueno, lleva 16 años. Sí, podría hablar en catalán. Sí. ¿Qué le agrada de Tarragona? ¿Qué es lo que más le gusta? ¿Qué es lo que más te gusta? A mí me gusta mucho un lugar. ¿En Tarragona? Bueno, Priorat. Oh. Where the wine is. Yes, sí, Priorat. Pues que vaya muy bien, ¿eh? Vale. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Bueno, has vist? Parla en català, una sí, l'altra no. L'altra jo, és que en anglès... nothing to nothing! Bueno, doncs fins aquí aquest reportatge del carrer de les Golfes, que han confiat una vegada més en mi, amb el senyor Ramon, per vindre a aquesta fira del vi, que ja veieu que està de goma a goma aquí a la plaça Corsini, eh? Au! Fins la propera! Un saludo!